Fa 8 anys em van detectar un càncer. Quan vaig arribar a l'hospital i vaig veure la gent que estava amb la quimio, gent sola, no? I vaig pensar, no vull que cap persona pugui passar per un tràngol com aquest en soledat. I vaig pensar, ja sé el que vull fer en voluntariat. Ha de ser en l'àmbit hospitalari, en l'àmbit de la sanitat, i faig part d'un col·lectiu que al final tots estem amb el mateix vaixell buscant senzillament millorar l'experiència dels malalts i dels familiars quan estan en un hospital en una situació complicada, no? I cada dia, quan vaig a urgències, m'he posat un petit repte, a veure si aconsegueixo que almenys una persona amb la qual jo acompanyo acaba amb un somriure. Aquest acompanyament té 3 activitats principals. L'orientació, és a dir, arriba algú i et diu escolti'm, on són els lavabos, on puc agafar aigua? Després hi ha l'acompanyament físic, que és acompanyar els familiars dels visitants allà on està el malalt que venen a visitar. L'acompanyament emocional, que és quan et trobes amb algú que realment ho està passant molt malament, és acompanyar-lo en aquest moment més difícil. Jo recordo que un dia que va ser un acompanyament emocional que em va tocar molt. Tornava cap a casa i pensava, bueno, tu ets bona persona perquè fas voluntariat, i jo rumiant vaig pensar, no, és justament tot el contrari. O sigui, és el voluntariat el que et fa ser molt millor persona, i això ho notes cada dia. Llavors jo, en el moment en què em poso la bata, deixo de ser la Mercè, ja no soc la Mercè, soc Sant Pau.